Alcalde, estimats alumnes i professors de l'Escola Marjal, avui, 30 de gener, estem aquí per celebrar el Dia de la Pau. Us recordem que aquest dia és una iniciativa que va néixer el 1964 per a fomentar l'educació per la tolerància, la solidaritat, el respecte als drets humans, la no violència i la pau. Cada 30 de gener, en commemoració de l'assassinat de Gandhi, el Dia Escolar de la No Violència i la Pau es posa en pràctica de diverses maneres amb un mateix objectiu en escoles de tot el món. Nosaltres també hem preparat una jornada especial per a aquest dia. Començarem amb la lectura de 3 frases fetes pels alumnes de cada cicle. Esperem que us agradi. No creiem. Molt bé. Molt bé. No burlar-nos dels companys. Molt bé. Valorem els consells dels amics. Hem de respectar les opinions dels altres. Molt bé. Respectar la vida. Ser impecables en la paraula. Tots som una pinya. Que no hi hagi tanta gent que es mor de gana. Que no hi hagi tants maltractaments. Desitjo molt millor. Desitjo que tots els nens puguin gaudir d'una infància plena de felicitat i que totes les persones visquéssim una vida amb drets per igual. Que tothom tingui la seva pròpia estrella i dins de la seva estrella el seu propi desig, que tard o d'hora es pugui complir. Molt bé. Frases tan boniques i originals que ens heu recitat. Ara, a continuació, els desitgem escoltaran un conte molt especial per a vosaltres. Esteu molt bé els petits i grans, oïts de novetes i un fort aplaudiment. Gràcies a Sant Martí. Compten que fa molt de temps els colors van començar a barallar-se. Cadascú proclamava ser el més útil, el més important, el més favorit. El verd va dir: sense dubte, jo sóc el més important. Sóc el color de la vida i de l'esperança. M'han escollit per la terra, els arbres i les fulles. Sense mi, tots els animalons moririen. Mireu al voltant i veureu que estic en la majoria de coses. El blau va interrompre. Tu només penses en la terra, però considera el cel i el mar. L'aigua és la base de la vida. I són els núvols els quals absorbeixen del mar blau. El cel dona espai i pau i serenitat. I sense mi, sense la meva pau no seríeu més que aficionats. El grau no va poder que esclatar a riure i digué: Ja, ja, ja! Vosaltres sou tan seriosos? Jo porto al món riures, alegria i calor. El sol és groc, la lluna és groga, les estrelles són grogues. Cada vegada que mireu un girassol, el món sencer comença a somriure. Sense mi no hi hauria alegria. A continuació va prendre paraula el Carbassa. Jo soc el color de la salut i de la força. Puc ser poc freqüent, però soc preciós per a les necessitats internes de la vida humana. Jo transporto les vitamines més importants. Penseu en les castanàries, les carbasses i les taronges. No estic tot el temps donant voltes, però quan acoloreixo el cel de l'albada o el crepuscle, la meva bellesa és tan impressionant que ningú pensa en vosaltres. El vermell no podia contenir-se per més temps. Jo soc el color del rovell del perill. Estic disposat a lluitar per una causa. Porto foc a la sang. Sense mi, la terra estaria buida com la lluna. Soc el color de la passió i de l'amor, de la rosa vermella, la flor de Pasqua i la rosella. El punt
incorporar enrogint tota la seva força. Era molt alt i va parlar amb una gran pompa. Jo sóc el color de la realització i el poder. Reis, caps d'estat i bisbes m'han escollit sempre perquè transformo el signe de l'autoritat i la saviesa. La gent no em qüestiona, m'escolta i m'obeeix. El morat va parlar molt més tranquil·lament que els altres, però amb més determinació. Penseu en mi, sóc el color dels silencis. Realment recadeu a mi, però sense mi tot seria superficials. Represento el pensament i la reflexió, el crepuscle i les aigües profundes. El necessiteu per l'equilibri, el constat, l'oració i la pau interior. Molt bé! Molt bé! Molt bé! Sí, senyor. Així va ser com els colors van estar presumint, cadascú convençut que ell era el millor. La seva baralla es va fer més i més sorollosa. De cop i volta va aparèixer una llentor blanca i brillant. Hi havia llames que resonaven escandalosament. La pluja va començar. Esteu forts els colors lluitant contra vosaltres mateixos, intentant cadascú dominar la resta. No veieu que tot ho està creat? Cadascú per un objectiu, especial, únic, diferent. Ajudeu les vostres mans i veniu amb mi. Us heu d'escriure arreu del món, en un arc de color, en senyal d'estima i pau, com a promesa d'unió, com a símbol d'esperança per Martí. I així va ser com els colors, com es crea l'arc de Sant Martí en el cel, perquè quan ho vegem ens en recordem que hem de tenir-nos en compte els uns als altres. I ara és el moment de les cançons. Els alumnes infantils ens cantaran amb molta il·lusió la cançó de Som Amics. Por la fe.
Xènies. Som uns autèntics cracs, sí o no? Sí! Nosaltres vam trobar aquesta diada de pau i no violència. Ho farem amb la manera més meravellosa que es pot fer. La construcció de l'Arc de Sant Martí de l'Escola Marjal. I recordeu, l'amor universal és molt millor que l'egoisme, la no violència és millor que la violència i la pau és molt millor que la guerra. No us oblideu mai que tots els dies poden ser el dia de la pau. Molt bé, Marta. Endavant per als xiquets i moltes gràcies a les mestres que heu preparat aquesta celebració tan bonica. Ho repetixo, i l'important és fer-ho vida, ¿vale? I vos invito la setmana que ve, el dia 7 de febrer per la tarda, que donarem els premis als finalistes del concurs de la Mancomunitat de la Taula del Senyor, sí? I el guanyador,
d'acord? Ara en ordre, quan vos diguen les tutores, podreu sortir al pati.